A Alemanya es complica la formació de govern després del fracàs en les negociacions per un acord de coalició. La cancellera Angela Merkel prefereix que es convoquin noves eleccions abans que governar en minoria. El president alemany ha demanat als partits amb representació parlamentària disposició al diàleg per formar un govern en un futur pròxim. Frank-Walter Steinmeier s'ha mostrat contrari a una nova convocatòria electoral.